Molt bones i benvinguts a un nou vídeo d'aquest canal. Avui anirem fins a un dels moments mítics de la història del nostre país. Un episodi romantitzat i pràcticament convertit en llegenda per la nostra memòria col·lectiva. Un moment de passions i d'anhels, tot i que també de renúncies. I això sí, de conquestes, algunes de les quals encara avui en dia n'estem gaudint. Avui anirem fins a l'abril de 1931 per conèixer com va ser la proclamació de la República Catalana i la posterior recuperació de la Generalitat de Catalunya. Recordar-vos que sobretot ens encanten els vostres comentaris, per tant, si us plau, deixeu-nos en molts. I un advertiment també per tots aquells comentaris fatxes que també hem vist que van proliferant en diferents vídeos del canal. Sobretot, no us perdeu el capítol d'avui perquè estem segurs que us estimularà especialment. Per tant, no us faig esperar més. Som-hi! Primer de tot, com sempre, comencem situant-nos. Al llarg dels anys 20, Catalunya, com la resta de l'Estat, va viure una dictadura militar. Era la dictadura del general Miguel Primo de Rivera, un personatge que, tot i que és cert que a través de la seva comparativa amb el que després va ser el general Franco ha acabat passant a la història com una mena de dictador menys dolent, certament va acabar protagonitzant una dècada de foscor, repressió i, evidentment, furibund anticatalanisme. La dictadura de Primo de Rivera s'estableix l'any 1923, en gran part gràcies a la connivència del monarca espanyol d'aquell moment, el rei Alfons XIII. No obstant, la instauració d'aquella dictadura va comptar també amb el suport d'importants sectors de la burgesia catalana. Aquests sectors s'articulaven bàsicament al voltant d'un gran projecte que era la Lliga Regionalista. La Lliga era un partit de centredreta defensor de les tesis autonomistes per a Catalunya. De fet, havia aconseguit aglutinar al seu voltant la major part del catalanisme durant les dues primeres dècades del segle XX. Certament va aconseguir fites importants, com va ser la instauració de la Mancomunitat de Catalunya el 1914, la primera institució d'autogovern que va tenir Catalunya des de la pèrdua de les institucions pròpies l'any 1714. Però per què, doncs, un partit catalanista acabaria donant suport a una dictadura que acabaria sent furibundament anticatalana? Doncs bàsicament el van presentar com una mena de mal menor. En aquella època es va popularitzar l'expressió de cirurgià de ferro, un líder fort que posés fi als teòrics desordres que en aquell moment hi havia als carrers. Bàsicament es tractava sobretot de reivindicacions laborals, que evidentment posaven en risc els privilegis de les classes més altes del país. Davant d'aquesta situació, doncs, la Lliga acabaria donant suport a Primo de Rivera com una mena de mur de contenció davant d'aquests desordres que no estaven disposats a tolerar. L'aposta, però, els va sortir realment malament, almenys a mitjà termini. Tot i que és cert que la dictadura va acabar donant als primers anys una certa estabilitat i, per tant, gràcies a això va acabar obtenint un cert suport social, el cert és que les coses es van acabar complicant de manera irremediable a finals dels anys 20. Els problemes econòmics, però sobretot, les ànsies de democratització i modernització de la població es feien cada vegada més difícils de poder aturar. La dictadura, que va arribar com la solució a tots els problemes, va acabar sent vista com el principal problema en si mateix. De fet, el desprestigi que va acabar acumulant va ser tan gran que va acabar afectant a totes les entitats i institucions que li havien donat suport. Quan la situació ja es feia absolutament insostenible, el 1930 el dictador Primo de Rivera acaba dimitint. Ja a la desesperada, al febrer de 1931, el rei Alfons XIII nomena un nou president del Consell de Ministres. Juan Baptista Aznar Cabañas rep l'encàrrec d'intentar tutelar una transició pactada i ordenada cap a un nou sistema polític, democràtic, però que preservés el gruix de les institucions i privilegis que havia defensat la dictadura. Com a primer pas per aquest procés de transició, Aznar Cabañas creu que la convocatòria d'eleccions generals és una situació massa arriscada que se'ls en pot anar de les mans. En lloc d'això, decideix optar per la convocatòria d'eleccions municipals. Creu que si es consulta a la ciutadania per a escollir els alcaldes i els regidors dels diferents pobles i ciutats de tot l'Estat, començarà a apaivagar-se mica a mica les ànsies de poder expressar-se i, a més, serà una situació molt més senzilla de poder controlar. Spoiler, no li va sortir bé. Les eleccions es convoquen pel dia 12 d'abril de 1931. Les esquerres comencen a unir-se per intentar formar un gran bloc que abarqui el conjunt de l'Estat. Però davant d'aquesta dinàmica hi ha un territori que s'hi resisteix. Efectivament, estem parlant de Catalunya. Les forces polítiques progressistes catalanes decideixen organitzar-se per elles mateixes.
creuen que subordinar-se a una federació d'esquerres del conjunt de l'Estat els restarà capacitat d'actuació per tal de defensar els interessos legítims de Catalunya. I és amb aquesta voluntat d'organitzar-se que el dia 17 de març de 1931 es convoca la Conferència de les Esquerres Catalanes. La primera trobada tindrà lloc el dia 17 a l'Ateneu de Gràcia i allà concorreran forces polítiques molt diverses. Sobretot, destacaven dos grans partits. El primer era Estat Català, un partit nítidament independentista que estava dirigit per una de les figures políticament més populars de Catalunya en aquell moment. Estem parlant de Francesc Macià. Realment la trajectòria de Macià donava per molts llibres de cavalleria. Havia estat un oficial de l'exèrcit espanyol que havia deixat la seva prometedora carrera per la connotació anticatalana que notava que tenia aquella institució. Havia deixat, doncs, una vida confortable i segura per dedicar-se a l'activisme i a la defensa del país. La seva llegenda es va fer encara més gran durant els anys de dictadura. Macià s'instal·la a la Catalunya Nord, concretament a Prats de Molló. Allà, des d'una casa coneguda com Casa de Nisa, comença a ordir un pla per envair militarment Catalunya i alliberar-la del jou del dictador. El pla comptava amb poc més d'un centenar de voluntaris catalans i la col·laboració d'alguns antifeixistes italians. Certament tenia molt poques opcions d'acabar reeixint, però al final ni tan sols va poder intentar-ho. Les autoritats franceses van acabar descobrint el seu pla i detenint-lo. Va ser conduït a París, on va ser jutjat. És en aquest judici on assoleix una de les seves màximes quotes de popularitat. Realment la història d'un vell oficial retirat que lluita des de la clandestinitat per defensar el seu país fins a les últimes conseqüències és una història amarada d'un romanticisme molt difícilment igualable. Macià, doncs, de la Conferència de les Esquerres Catalanes encarnava clarament l'ànima més independentista de tota aquesta corrent progressista del país. Però el segon gran partit de les esquerres del moment era el Partit Republicà Català, liderada per Lluís Companys. Lluís Companys també tenia una història bastant apassionant al darrere. Tot i que havia nascut a una família benestant del Terrós, a Lleida, fet que li havia permès estudiar dret a Barcelona, en lloc de dedicar-se a defensar els grans empresaris, havia decidit fer d'advocat laboralista, treballant i defensant els obrers i els sindicalistes. De fet, els seus dos grans companys de fatigues eren dos dels grans líders obreristes de les primeres dècades del segle XX, Francesc Layret i Salvador Seguí, tots dos assassinats per la patronal uns anys abans. Companys, doncs, representava l'ànima més social i laboralista de tot aquell gran conglomerat polític. L'empresa d'unificar tots aquests corrents era tan gran que amb el dia 17 no en van fer prou. La conferència va seguir els dies 18 i 19, al Foment Republicà de Sants. Finalment, la cosa acaba amb fumata blanca. Hi ha acord per constituir un gran partit de les esquerres catalanes, Esquerra Republicana de Catalunya. Esquerra concorre a les eleccions amb voluntat de fer un bon resultat, però també és cert que moltíssima gent donava per fet que el gran partit que havia estat hegemònic fins a aquell moment, la Lliga Regionalista, seria qui acabaria guanyant el gruix dels representants en joc en aquells comicis. De fet, aquest també era el pensament de Francesc Cambó, el líder de la Lliga Regionalista, que tot just uns dies abans ja es donava com a guanyador. Esquerra, però, tenia dos grans potencialitats. La primera era les profundes ànsies de canvi de la població. Unes ànsies per deixar enrere un sistema que tothom considerava que era injust i caduc, i que no responia ni molt menys a les necessitats de la ciutadania d'aquell moment. Un sistema que tothom associava amb la dictadura i, per tant, amb la monarquia i també amb la Lliga que li havia donat suport. I la segona gran potencialitat d'Esquerra era el seu líder, Francesc Macià, un autèntic ídol de masses que era conegut popularment com l'Avi. Finalment arribem al dia 12 i les urnes parlen més clar del que ningú havia estat capaç de preveure. Esquerra arrasa a pràcticament totes les grans ciutats del país. Especialment significatiu és el que va passar a Barcelona. 25 regidors republicans per només 12 de la Lliga Regionalista. La victòria era esclatant i el panorama en el conjunt de l'Estat era similar. Tot i que és cert que si sumaves el conjunt de vots i regidors de tot l'Estat havien guanyat les candidatures monàrquiques, on havien triomfat els republicans era sobretot a les grans ciutats. Això era important perquè tothom donava per fet que en els llocs més rurals, més petits, seguia imperant el sistema del caciquisme, en el qual els poders fàctics de cada poble acabaven dominant la voluntat electoral dels diferents electors. Era a les ciutats on les eleccions eren realment lliures, on es podia copsar quines eren les ànsies de la població. I realment el missatge va ser nítid. Després d'aquest cop d'efecte, calia esperar a veure com evolucionava la situació. El dia 13 no va passar res significatiu, però el dia 14 es van precipitar tots els esdeveniments. El primer a actuar a Barcelona és Lluís Companys. Entra amb una sèrie de partidaris de l'Ajuntament de Barcelona i decideix agafar la vara i proclamar-se com el primer alcalde republicà de la ciutat.
envalentonat per la situació, creua la plaça Sant Jaume. Arriba fins a l'antic Palau de la Generalitat, que en aquell moment era la seu de la Diputació de Barcelona. I des d'allà surt al balcó i proclama la República Espanyola. Unes hores abans, a Eibar, al País Basc, havien fet una cosa similar. Pot semblar un gest simbòlic, però en aquell moment carregat de tensió va ser la guspira que realment va encendre la pólvora. Es va produir un autèntic efecte dominó i a tot l'estat comença a haver-hi proclamacions de la República des dels balcons dels diferents ajuntaments. La gent surt al carrer i la pressió social era cada vegada més gran. A Madrid el rei Alfons XIII encarrega a l'exèrcit que pacifiqui la situació, però aquest es nega a acatar les seves ordres. És en aquest moment quan el rei veu que ja no té ni sortida ni suports. Acaba abdicant i abandonant el país. A Barcelona, però, hi ha una persona que aixeca el dit i reclama que els fets, tot i que trepidants, no s'estan desenvolupant exactament com ell havia pensat. Estem parlant de Francesc Macià, que tot i que és molt partidari del procés que està aportant cap a la proclamació de la República Espanyola, recorda que Catalunya té la seva agenda pròpia. Decideix seguir els passos de Lluís Companys i entrar a l'antic Palau de la Generalitat. Un cop allà, surt al balcó, com Companys havia fet una estona abans, i apuja la posta. Pronuncia les mítiques paraules. Proclama la República Catalana. Catalans, interpretant el sentiment i els anhels del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. D'acord amb el president de la República Federal Espanyola, senyor Nicet Alcalá Zamora, pel qual hem ratificat els acords presos en el Pacte de Sant Sebastià, em faig càrrec provisionalment de les funcions de president del govern de Catalunya, esperant que el poble espanyol i el català expressaran quina és en aquests moments llur voluntat. En fer aquesta proclamació, amb el cor obert a totes les esperances, ens conjurem i demanem a tots els ciutadans de Catalunya que es conjurin amb nosaltres per a fer-la prevaler pels mitjans que siguin, encara que calgués arribar al sacrifici de la pròpia vida. Preguem que cada català, així com tot altre ciutadà resident a Catalunya, es faci càrrec de l'enorme responsabilitat que en aquests moments pesa sobre tots nosaltres. Tot aquell, doncs, que pertorbi l'ordre de la naixent República Catalana serà considerat com un agent provocador i com un traïdor a la pàtria. Esperem que tots sabreu fer-vos dignes de la llibertat que ens hem donat i de la justícia que amb l'ajut de tots anem a establir. Ens apoyem sobre coses immortals com són els drets dels homes i dels pobles i morint i tot, si calgués, no podem perdre. En proclamar la nostra república fem arribar la nostra veu a tots els pobles d'Espanya i del món, demanant-los que espiritualment estiguin al nostre costat i enfront de la monarquia borbònica que hem abatut, i els oferim aportar-los tot el nostre esforç i tota l'emoció del nostre poble renaixent per afirmar la pau internacional. Per Catalunya, pels altres pobles germans d'Espanya, per la fraternitat de tots els homes i de tots els pobles catalans, sapigueu fer-vos dignes de Catalunya. Segurament Francesc Macià en aquell moment ja era conscient de les dificultats materials de fer efectiva aquesta república que estava proclamant, però al mateix temps considerava que aquella era una oportunitat històrica que tots els independentistes com ells havien somiat durant molts anys i que de cap manera podien deixar passar. A Madrid els esdeveniments també continuen i es constitueix un govern republicà provisional, que serà l'embrió de la Segona República Espanyola. El seu president provisional serà Nicet Alcalá Zamora, un republicà moderat que de fet havia arribat a ser ministre del rei Alfons XIII i que es considerava que era una persona que tenia la capacitat i el talent de tutelar una transició tranquil·la i pacífica. Alcalá Zamora, evidentment, una de les primeres carpetes que va haver d'obrir va ser la carpeta catalana. Envia una delegació capitanejada per Fernando de los Ríos a Barcelona a negociar amb Macià i la gent d'Esquerra Republicana. Els delegats de Madrid insisteixen en la idea que una revolta separatista a Catalunya serà el pretext ideal perquè l'exèrcit espanyol acabi intervenint i frenant el procés d'implantació de la república.
Li reclamen bàsicament que aixequi la proclamació, que esperi esdeveniments i li ofereixen, això sí, la promesa de futures negociacions. Macià, però, s'hi nega en rodó. Té clar que perquè l'agenda republicana espanyola prosperi, l'agenda nacional catalana ha d'estar a la primera pàgina. Tampoc accepta en cap cas la recuperació de la Mancomunitat de Catalunya de 1914, que al final no era més que la unió de les 4 províncies per crear una mena de macrodiputació. S'acaba acordant que Macià rebaixarà el to separatista de la seva proclamació a canvi de la instauració d'un govern i d'un Parlament propis per Catalunya. Aquest nou govern es constituirà de manera provisional, de manera immediata, i Macià en serà el seu president. Les negociacions sobre el corpus jurídic que ha de donar forma a tot això es desenvoluparan de govern a govern entre el nou govern de Catalunya i el nou govern republicà de Madrid. Però això sí, quedava un tema important. Calia donar-li un nom a la criatura. A Catalunya agradava la idea d'estat autònom o estat català, però això a Madrid no agradava. S'argumentava que aquesta dominació d'alguna manera predefinia quina havia de ser l'estructura territorial de la nova república i que en canvi això s'havia de debatre en tot el procés d'elaboració de la nova Constitució republicana. Mancomunitat de Catalunya ja hem quedat que tampoc agradava. I per tant, finalment s'acorda recuperar el nom històric de la institució pròpia de govern de Catalunya. La institució que, a més, donava nom al Gran Palau que seria la seva seu, la Generalitat de Catalunya. Macià es convertia, doncs, en el primer president de la Generalitat recuperada, però en el 122è de tota la seva història. Sens dubte, allò per Macià va ser una renúncia molt dolorosa. Ell veia aquella situació com una finestra d'oportunitat pràcticament irrepetible per assolir la república que durant molts anys havia somiat. Malgrat això, val la pena remarcar que gràcies a aquell acord es va assolir el que encara avui en dia és la base de tot el sistema institucional propi del nostre país. El govern provisional, doncs, es va posar en marxa aquell mateix mes d'abril i van començar tots els tràmits per tal de donar-hi forma definitiva a través de la redacció d'un Estatut d'Autonomia. Aquest és el conegut com a Estatut de Núria, que va ser redactat entre 1931 i 1932 i posteriorment enviat a Madrid perquè les noves Corts republicanes l'aprovessin definitivament. Després d'això, no us creureu què va passar. Efectivament, les Corts republicanes van acabar retallant de manera significativa aquella proposta d'estatut. Com veieu, hi ha coses que amb el temps realment no canvien. El president Macià, tot i que segurament internament estava decebut, va acabar rebent la notícia mostrant alegria i animant a tots els catalans a donar-hi suport. Vull ésser jo mateix com a president de la Generalitat de Catalunya. Jo que vaig demanar-vos el vot per al nostre estatut, el primer en anunciar-vos que l'estatut acaba de ser votat al Parlament de la República. I vull ser el primer en dir-vos-ho per agrair-vos que en el moment en què veiem coronat el nostre esforç, l'admirable esperit de disciplina de què heu donat proves durant tota la seva discussió al Parlament, envoltant sempre amb la vostra assistència moral a aquest govern de Catalunya i perquè tinc fet la voluntat amb què rebreu aquest estatut i en l'obra que a ell farem tots nosaltres. Penseu, catalans, que aquest estatut que ens arriba, tot i no ésser el que reclamàvem, ens dona facultats per a la creació del nostre govern autònom i aquestes facultats podran encara ésser ampliades legalment a mesura que ho vagin exigint les nostres necessitats. Ja heu vist les lluites que ha provocat, les dificultats que ha calgut vèncer. Mai, però, no ha defallit la meva fe en vosaltres ni en els alts destins de Catalunya. I efectivament el suport popular a aquest estatut va ser realment espectacular. I va ser en base a aquesta nova norma que a finals de 1932 es convoquen les primeres eleccions al Parlament de Catalunya. Com no podia ser d'altra manera, Esquerra Republicana i Francesc Macià acaben arrasant una vegada més. Dels 85 diputats en joc, n'acaben obtenint 56. Macià és revalidat al capdavant de la presidència de la Generalitat. I aquí comença aquesta nova etapa de la història de Catalunya. Em plau saludar-vos, honorables diputats de Catalunya, dintre aquests murs que el destí ha volgut que fossin justament els mateixos que alçar per abatre Catalunya els usurpatats. Renascut l'esperit immortal de la nostra raça, pren possessió victoriosa d'aquesta fortalesa per a celebrar-hi de nou Corts nostres que hi dictaran lleis nostres en llengua nostra. Sentiu-la, la joia d'aquest moment, i apella la vostra responsabilitat
i la vostra glòria. Hi ha un poble alçat al voltant vostre. Escolteu la seva vibració. Recolliu els seus anhels. Realitzeu les seues esperances. Res ni ningú no pot privar-nos ara de plasmar-li aquella Catalunya que, salvant-lo de la inquietud del viure, el meni cap als ideals. Sou la lliure voluntat de la pàtria. Sou honorables diputats tot Catalunya en peu. Penseu que reprenem la història d'un poble justicier que no es vincla. Pocs dies després de l'emissió d'aquest vídeo, el dia 12 de maig de l'any 2024, els catalans i catalanes tornen a estar convocats a les urnes. I per tant ens tocarà decidir quin serà el nou capítol que haurem de començar a escriure a partir d'aquest moment. Com que per prendre decisions sempre és bo saber d'on venim, hem cregut doncs que era un bon moment per mirar enrere i explicar-vos aquesta història. Com us hem dit al principi, és una història que inclou anhels i esperances, però també renúncies, i és que és gràcies a la gestió de moltes contradiccions que sovint acabem fent entre tots que la història avanci. Esperem que t'hagi agradat. I recorda també que cada setmana anirem penjant nous vídeos. Si no te'ls pots perdre, subscriu-te. Ens veiem molt aviat. Fins a la propera.